dins de les activitats que hem organitzat enguany per a celebrar el Dia de la Xiqueta i la Dona a la Ciència. Posa ja, per favor, la primera, la de Dialoguem. Vale? Bé, el que... Vale, molt bé. Bueno, estaré. Primer que res, dir-vos tant l'activitat que farem diumenge passat com ara ho hem organitzat l'Associació de Dones d'Alboraya amb la col·laboració de l'Ajuntament que ens ha cedit espais, la regidoria d'Igualtat que ha donat el seu recolzament i ha ajudat en la difusió. I el primer que voldria és presentar-nos això de l'11 de febrer que és... Bé, l'11 de febrer va ser declarat en el 2015 el Dia Internacional de la Xiqueta i la Dona en la Ciència. Esta és la pàgina, això en definitiva és una iniciativa que varen organitzar unes quantes investigadores d'ací de l'estat espanyol en el 2016 i voluntàriament varen fer una pàgina web en la que proposaven materials, proposaven idees i que la gent que farà alguna cosa que ho posarà allí, de manera que això ha anat creixent molt. El primer any no sé si rondaven les 300 o 400 activitats, enguany no sé si han sigut 2.000 o el doble, no sé, no m'ha donat a revisar-ho. Si teniu interès, ahí dalt teniu la web. Jo soc de les persones que s'han afegit ahir, el col·lectiu s'ha afegit, o sigui que ningú, no tens que apuntar-te a ningun lloc, simplement és... vols fer alguna cosa, ahir n'hi ha molt de material. I està molt bé perquè recullen, no? És com que agrupes i ja no se queda com que jo faig alguna cosa a soles. Però bueno, el primer seria preguntar-nos el per què un Dia Internacional de la Xiqueta i la Dona en la Ciència, no? Si faria falta, fa falta realment un dia d'estos. Jo vaig intentar mostrar algunes de les cosetes molt senzilletes per a no allargar-me massa de per què faria falta aquest dia. Aquestes són imatges de les típiques, que si la posem, les teories científiques, les imatges d'homes, no sé si podeu veure els noms bé, Nicolás Copérnico, Isaac Newton, Lavoisier, Darwin, Demòcrit, Pasteur, Einstein, Alfred Wegener, Mendel i Alexander Fleming. I ara ve la pregunta del milió. Al seu la qui vos sonen tots? Algunos. Vale, ara vaig a fer-ho al revés. Que vos sone uno... Einstein, tots vos sona, no ho supa tenir, però que vos sona. Alceu la mà, que vull veure el mogolló. Vale. Entonces vaig a fer el mateix, que vos sonen 2, que vos sonen 3, 4... O sigui, bueno, ja m'ho dit, fins a 10 arribaríem, vale? Anem a veure què passaria ara quan fem la mateixa imatge de 10 dones que al llarg de la història han fet les seues aportacions. Tenim Marie Curie, no? Si els sembla mà, tots coneixem a Marie Curie. 2... Va, si la mà veureu me queda ja que ja no l'alça ningú. 3, que vos sonen Rosalind Franklin, no sé qui us pot sonar més. 4... Hipàtia, Rosalind, Marie Curie, Ada... Jane Goodall, la primatòloga... Però no sé si arribaríem a alçar moltes mans que les coneguereu, les 10, que les 10 noms i les 10 imatges vos sonaren. Hasta 5, val. Les 10 primers sí que eixien. Bueno, jo soc professora de física i química i aquesta és una de les parts que m'afecten. Primer, els llibres de text falta, en totes les matèries falten moltes dones, però en ciència moltes més. N'hi ha una tesi feta a la Universitat de València que han fet el buidat de les 5 grans editorials i crec que arribaven que en ciència i tecnologia estàvem al voltant de 4 o 7% de dones que aparegueren. Percentatge respecte al total, o sigui, la resta eren homes, evidentment. És a dir, hi ha un desconeixement d'aquestes dones de la història que sí que existissin, que sí que feien coses i que moltes vegades s'amagava el seu treball de manera intencionada. Això donaria per a una altra xerrada, si podrien treure noms ahir, no sé, Hedy Lamarr, la famosíssima actriu, guapíssima ella, que va ser la que va inventar, o almenys el que seria el precursor de l'actual wifi, que tenim tots els telèfons mòbils. O Ada Lovelace és la precursora, diríem, del llenguatge de programació en el segle XVIII. Hi ha moltes històries ahir que jo he anat descobrint aquests últims 3-4 anys i hem de fer que això se conega, això seria un poc per justícia. Posa un moment, per favor. Electrònic.
Hola, niñita, ¿de qué Hola, niñita, ¿de qué quieres vestir a tu delfín? Doctor. Muy bien. Enfermera. Profesor. Maestro infantil. Chef. Camarera. Director general. Secretaria de director general. Mi delfín es chico. Oh, aquí tienes, doctor. Lo hemos engañado, Betsy. Bé, crec que ja s'obren les paraules, no? Aquella seria la part que potser ens tocava als que estem en centres educatius, però aquesta part crec que ens toca a totes, no? Totes som mares, pares, iaies, tios, ties, i tenim algú que de sobte diu vull fer, no sé, el més estrany del món, i dius, home, no, i només van els xics, no? O la diferent capacitat que potser se'ls dona a les xiquetes front als xiquets. I bueno, seria també a pensar quin paper tenim nosaltres en fomentar-ho, en que aquestes xiquetes no perden la il·lusió per fer aquests estudis. Este és un gràfic de fa 5 anys, però bueno, ahí tindríem el repartiment de carreres, d'estudis que prefereixen les xiques. Bàsicament el percentatge en enginyeria i arquitectura és baixet. Després tenim les ciències de la salut que hi triomfen, no sé si la idea és dels cuidados que pareix, lo de cuidar als altres que pareix que siga molt femení. I aquesta part també ens toca, el poder fer. Aquesta és una imatge que què passa si la ciència només se fa d'una manera com la fan simplement, diria, des d'una mentalitat més masculinitzada. Ja no és simplement el que les xiques estudien o no estudien, sinó que n'hi ha també una manera de fer investigació que depèn també de la perspectiva de gènere, fa falta en aquesta investigació. Això és una imatge, no l'he trobat, no sé si al centre de salut així estarà, d'esquerra, bueno, si són dones, no. Pot ser que n'hi ha estudis que n'hi ha major mortalitat de dones per atac de cor, però bàsicament perquè no estan ben diagnosticades o ben tractades. És a dir, els estudis, els assajos clínics majoritàriament, fins fa 20 o 30 anys, s'han fet en homes. Quan testen un medicament està fet en un cos masculí, en unes hormones masculines, i després està en els prospectes tot per a homes i dones. És a dir, jo tinc ahí esa idea, bueno, y esta es el per què esa investigació li falta esa perspectiva de gènere. Esta és una de les imatges que n'hi ha visuals per a veure què és el que passa en la carrera investigadora a mesura que les dones van adquirint, diguem-ne, un altre estatus. Com podem veure, són percentatges. El 53 que tenim ahí serien, el 53% de dones comencen estudis universitaris en ciències, després fan el màster, però ahí tenim aquesta baixada d'ahí tan gran és una vegada acaba la tesi doctoral. O sigui, se perden. És una imatge d'aquestes que se diu la canonada foradada. Després n'hi ha més gràfics que també veurem després. Se perden aquestes dones per el camí. I al final les que se dediquen a la investigació estan en el món. Al voltant del 28% són dones que se dediquen, i menys encara que ocupen llocs d'importància. I aleshores tenim aquesta ciència que no se fa perquè no està aquesta perspectiva de gènere. L'altra imatge, el sostre de vidre o a vegades de formigó, que podríem veure ahí, que és molt gran. Bé, i tot això serien els motius, fins que arribem a tindre aquest equilibri. Crec que fa falta l'11 de febrer, el 8 de març i tots els dies que facin falta. Seria una de les raons. Si tinguérem aquesta balança equilibrada no ens faria falta. Però bueno, ja que el tenim i ja el que hem vingut així és a celebrar-lo, a posar-nos contentes de que ens interessa la ciència i de que a més tenim meravelloses investigadores i científiques, i anem a gaudir esta vesprada d'algunes d'elles que molt amablement i amb molta il·lusió han volgut sumar-se a aquesta celebració que tenim. Jo les vaig a presentar i després els dono ja el micròfon a d'elles, que són les que us van a contar coses sobre la seva carrera investigadora, les seues investigacions, i després tindrem un ratet per a parlar en elles, és a dir, primer elles faran la seva presentació. Apunteu-vos si teniu alguna pregunteta, si voleu fer una foto a alguna diàpol, el que vulgueu, perquè després farem el diàleg. Recordeu que això és Dialoguem de Ciència, la ciència per a totes, i pujarem així, podreu preguntar. Veig que n'hi ha molta gent jove que igual té interès en saber què s'estudia o per a què val.
I ara ja, sense enrotllar-me més, doncs tenim a Isabel Cordero, que és matemàtica, Emilia Matallana, que és bioquímica, Lucía Hipólito, que és neurocientífica, i Ana Quirant i Paula Ruiz són les dos biotecnòlogues. I, a més, tinc la coseta Isa de la Terreta, que Paula és així del poble, o sigui que va jugar en casa. Així que ja us demane un fort aplaudiment per a elles.